I una moció en contra de l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport del Prat per part d'Esquerra a Viladecans ha acabat en una declaració de rebuig unànime de totes les formacions polítiques al ple municipal de juliol. El grup d'Esquerra de Viladecans ha aconseguit el rebuig unànime de tots els grups municipals a l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport del Prat que preveu Aena a costa dels espais naturals del Delta del Llobregat. Els republicans van presentar una moció que finalment està transaccionada amb la resta de formacions i ha acabat generant una declaració institucional durant el ple de juliol. Des de Viladecans creiem que no s'ha d'afectar l'espai natural del nostre delta, ni cap a la Ricarda ni cap al Remolà, terrenys de Viladecans. Per això vam portar a aquest ple la moció i va ser molt important aconseguir un acord unànim de tot el consistori. Que sigui una declaració institucional vol dir això, que hi ha un acord unànim de tot el consistori, de totes les forces polítiques. Inicialment Aena pretenia allargar l'aeroport esgarrapant un mínim de 500 metres de terrenys naturals a la Ricarda, espai natural protegit del Delta del Llobregat, ubicat al Prat. Una proposta que va ser rebutjada de forma unànime pel ple municipal del Prat, entitats ecologistes i més recentment pel Parlament de Catalunya. Aquest rebuig podria transformar-se en un replantejament per part d'Aena, tot mirant cap als terrenys de Viladecans com a possible alternativa per allargar la tercera pista. En aquest cas, l'afectació també seria en un espai natural del Delta del Llobregat, com és el Remolà. Aquesta declaració també incloïa un punt en el qual s'informa a totes les administracions i a totes les institucions vinculades amb aquest projecte que Viladecans rebutja el creixement de la tercera pista, l'ampliació de la tercera pista, tant sigui en espais de terrenys del Prat com de Viladecans. No volem que el nostre delta sigui afectat per una ampliació de la tercera pista de l'aeroport. Una declaració institucional que també va ser recolzada per l'actual equip de govern socialista de Viladecans, que inicialment s'havia mostrat a favor de l'ampliació de l'aeroport, però Esquerra confia en que mantindran el seu compromís i no es desdiran de la declaració.